Muchísimas gracias, Presidente. El pasado 23 de julio de 2023, el Presidente de mi partido, Alberto Núñez Feijóo, ofreció a su partido, señor Salvador Illa, una gran coalición, precisamente para evitar que personajes como Carles Puigdemont tuvieran la llave de la política española y, en consecuencia, los instrumentos necesarios para poder organizar espectáculos dantescos y decadentes como el que estamos viviendo hoy en Barcelona. La respuesta del señor Pedro Sánchez fue rotunda y ampliamente conocida. Rechazaba la oferta porque su intención era llegar a un pacto, cito textualmente, progresista de reencuentro y convivencia con Esquerra y Puigdemont. Visto lo visto, qué quiere que le diga, señorilla? Paladé el reencuentro, saboreé la convivencia, pero sabe que le digo: fueron usted y el señor Sánchez los que decidieron resucitar políticamente a Carles Puigdemont, ofreciéndole gratia et amore la llave, la llave de la política española. Así que con su pan se lo coman, pero que quede claro son ustedes los únicos responsables del humillante esperpento que estamos viviendo estos días en Cataluña, los únicos. Pero en cualquier caso, y más allá del asunto Puigdemont, abordamos hoy su debate de investidura, la investidura del señor Salvador Illa. Y mientras escuchaba atentamente su vibrante y vitamínica intervención, solo superada por la finura del señor Batet una pregunta rondaba mi cabeza. ¿Qué tienen en común Pedro Sánchez y Salvador Illa? Porque más allá de la afiliación política, que es obvio que es la misma, parecen personajes políticos diametralmente opuestos. Lo que en Sánchez es chulería chabacana, de hecho hace gala de ella, en el señor Illa ni una mala palabra ni una buena acción. Lo que en Sánchez son sus características ya carcajadas, desquiciadas, en el señorilla es sonrisilla ardillesca. Hay que reconocérselo, señorilla. Aparentemente es usted el yerno ideal. Sí, ese yerno ideal que cuando te das media vuelta te la clava cuando menos te lo esperas. Porque en lo esencial, su manera de entender la política es exactamente la misma que la de Pedro Sánchez. Una ansia infinita, voraz. De poder, en su caso más disimulada, más suavecita, pero idéntica, la sorprendente capacidad de mentir como bellacos y decir que son meros cambios de opinión y estar dispuestos a lo que sea, insisto, a lo que sea, para conquistar o mantenerse en el poder. Porque sí, para conquistar o mantenerse en el poder están dispuestos, uno, a cambiar la forma de Estado sin respetar las reglas del juego, puro procesismo. Para conquistar y mantenerse en el poder están dispuestos dos a blanquear el golpe de 17, a asumir todo el relato independentista, la existencia imaginaria de Lawfer en España, de una especie de Estado fascista que persigue a independentistas. Lo han asumido todo. Tres, para conquistar y mantenerse en el poder, están ustedes dispuestos a humillar a los servidores públicos que garantizaron el orden en Cataluña en los momentos más difíciles. Cuatro. Para conquistar y mantenerse en el poder, están dispuestos también a humillar a los valientes constitucionalistas catalanes que dieron la cara aquellos difíciles días, asumiendo una vez más esa retórica independentista según la cual los que no piensan como ustedes son todos unos fachas. Cinco, están dispuestos también, como decía hace un momento, a entregarle la llave de la política española a alguien como Puigdemont y llamarle a eso concordia y convivencia, no te lo pierdas. Seis, están dispuestos, por mantenerse y conquistar en el poder, a asumir también las tesis separatistas, según las cuales solo se puede proteger y promocionar el catalán persiguiendo y multando a los que usen el castellano. Siete, están también dispuestos a hacer suyas la turismofobia y la cultura del no a todo y el perroflautismo contemplativo de la extrema izquierda catalana. Ocho, están dispuestos también por mantenerse en el poder, a proteger y justificar a los ocupas y abandonar a los propietarios, a justificar o mirar hacia otro lado hacia los delincuentes y no defender a los vecinos honrados en definitiva, señorilla, para conquistar o mantenerse en el poder, están dispuestos a profundizar en el proceso. Ahora hacia una irreal España confederal asimétrica, profundizar en el proceso, es decir, profundizar en la decadencia de Cataluña. No engaña a nadie, señorilla. Ha dicho en su discurso, abrimos una nueva etapa. No abre usted una nueva etapa. Usted resucita hoy aquí el procés, lo remodela, lo reforma y se está viendo hoy en las calles de Barcelona claramente. Y yo asumo, y lo asumo serenamente, que hoy ustedes se las prometen muy felices, ufanos y soberbios, porque mandan mucho. Y es verdad, es cierto. Es indiscutible. Mandan ustedes mucho hoy en Cataluña. Y asumo también que hoy por hoy ustedes gozan de más simpatías en Cataluña que nosotros. Han ganado las elecciones autonómicas. Ese es otro hecho indiscutible. Asumo incluso que su estilo, señorilla, es estilo zalamero, que masajea al votante con mentiras piadosas. Tiene más adeptos que el mío. Asumo que en ocasiones la gente prefiere ser suavemente engañada a escuchar la cruda realidad. Yo prefiero hablar de la realidad. Pero nunca olvide, señorilla, no lo olvide nunca. La verdad existe. Y la verdad se impone siempre, repito. La verdad existe, la verdad se impone siempre. Y cuando la verdad se impone, ajusta cuentas con el mentiroso y lo hace de manera cruel. Hoy se las prometen muy felices, pero el bochorno llegará como el bochorno le llega a cualquiera que usa la mentira como recurso político. Es ese bochorno que produce ver hoy aquel vídeo de Marta Rubira señalando aquello de arribaré en fins al final y resulta que el final era hacer presidente a ella. Menudo papelón, señora Rubira, menudo papelón, señor Junqueras para lo que han quedado algunos. Es el mismo bochorno que ver hoy el vídeo de Carles Puigdemont asegurando que 30 grandes democracias del mundo, 15 de ellas europeas, reconocerían inmediatamente la independencia de Cataluña para ver que luego la declaraba durante 8 segundos para meterse a continuación en un maletero. Ese mismo bochorno que provoca verles a ustedes en su salsa durante todo este tiempo le llegará a usted, señorilla. Ese mismo bochorno lo sufrirán ustedes. porque han usado también la mentira, porque la verdad existe y la verdad ajusta las cuentas con los que mienten, siempre. Senyores i senyors diputats, em permetran que desenvolupi alguns dels punts anteriorment esmentats, perquè crec que tres o quatre, com a mínim, és interessant plantejar algunes qüestions en relació al discurs que ha fet el senyor Illa, com deia fa un moment, ple de mentides. Forma d'estat. Miri, senyor Illa, no es pot convertir Espanya en un estat confederal, plurinacional i asimètric amb 68 vots d'una investidura d'una comunitat autònoma espanyola. És que amb 68 vots no es pot ni tan sols reformar l'Estatut de Catalunya. Se n'adona, senyor Illa, que està vostè copiant la metodologia processista? la metodologia del procés separatista la mateixa. Si algú vol convertir Espanya en un estat confederal, té dret a intentar-ho, sí, però abans ha de respectar les regles del joc. I aquestes són claríssimes. L'únic camí legal és iniciar una reforma constitucional, aconseguir el suport de dos terços del Congrés dels Diputats, convocar eleccions generals, que les cambres resultants ratifiquin també per dos terços aquestes postures i en funció de la temàtica que es tracti fer un referèndum aplicable al conjunt d'Espanya. Aquestes són les regles del joc pel que vostès volen fer. El que vostè mateix ha dit de l'Espanya plurinacional i no sé què. No, això no és el que diu la Constitució. El que diu la Constitució i és indiscutible és que la nació és Espanya que és única i indivisible. No hi ha una Espanya plurinacional i si vol canviar la constitució, sigui valent i porti la reforma al Congrés dels Diputats, però no ho farà perquè sap que no té la majoria. Vostè ha preferit Vostè ha preferit iniciar un procés, un nou procés. I de la mateixa manera que el procés anterior no va aportar la independència, va aportar la decadència de Catalunya, aquest procés que inicia vostè no aportarà l'Espanya confederal. L'Espanya confederal plurinacional no arribarà. El que farà és aprofundir en la decadència. Inestabilitat institucional, espectacles vergonyosos com el d'avui, conflicte permanent, manca de seguretat jurídica, les conseqüències que s'esdevenen de la mateixa. I vostès, els signants de l'acord ho saben perfectament. Esquerra i PSC i Comuns ho saben. De fet, sempre ho han sapigut. Ni l'anterior mesa de diàleg va portar la independència, ni la nova convenció aquesta que s'han tret de la màniga portarà a l'Espanya confederal. La qüestió és mantenir la poltrona jugant amb els legítims sentiments i il·lusions de la gent. D'això se'n diu processisme que és la pitjor malaltia política que està destruint Catalunya. Processisme no és resoldre conflictes. Processisme és eternitzar-los per viure d'ells. Meses, consorcis, convencions... Processisme és la ideologia dels paràsits a Catalunya. Dos, promoció i protecció del català. Senyor Illa, amb l'acord que ha signat vostè, assumeix fil per randa tota la retòrica separatista al voltant de la llengua, segons la qual, com deia fa un moment, l'única manera de promoure i protegir el català és anar contra el castellà. És multar, imposar, fins i tot cotretant espies lingüístics, ara fins i tot a les activitats extraescolars. De debò s'estranyen que amb aquest tipus de política de prohibició, multes, imposicions, cada vegada l'ús social del català sigui inferior? Amb les mesures de l'acord de govern que ha signat vostè, no guanyarà ningú. Tothom hi sortirà perdent els castellanoparlants a Catalunya perquè continuaran veient els seus drets lingüístics violats i l'ús social del català continuarà baixant. No s'equivoquin, tothom perd ningú guanya pur processisme, que és el que porten des d'una dècada fent tots vostès. I finalment, política econòmica i social, matèries que ens remeten no només a l'acord amb Esquerra Republicana, sinó també a l'acord amb els comuns. El seu acord de govern, senyor Illa, aprofundeix en una política econòmica absolutament desastrosa. Aprofundeix en la idea de mantenir impostos propis absurds que només Catalunya té, mantenir impostos injustos, com el de successions al de patrimoni, i mesures socialment injustes, com negar-se a deflatar l'IRPF. Com tinguin vostès la capacitat total de recaptar impostos a Catalunya, que Déu ens agafi confessats, perquè l'escanyament de la gent serà històric. Estic en disposició de traslladar una predicció. Em puc equivocar, però estic segur que no. El concert no arribarà, el que únicament arribarà seran les pujades d'impostos brutals, massives, típiques de l'esquerra. I si no, el temps. Bé, davant d'un panorama d'aquestes característiques, nosaltres defensem que efectivament es pot millorar el finançament de Catalunya. Clar que sí. I només s'ha pogut millorar substancialment dues vegades, l'any 97 i l'any 2001, amb un acord que es feia entre tots i aplicable al conjunt de comunitats autònomes espanyoles trencant la idea que només tenen vostès els nacionalistes que l'única manera de millorar el finançament de Catalunya és perjudicant la resta de comunitats autònomes. Les mesures que van permetre en aquell moment recaptar impostos especials i el 30% de l'IRPF es van aplicar pel conjunt de les comunitats autònomes i això va demostrar que totes les comunitats autònomes podien veure millorat el seu finançament. No va passar així amb l'acord ara vigent de l'any 2009, signat quina casualitat, entre Esquerra i PSC. Ja en aquell moment nosaltres vam adver advertir que era un autèntic nyap. I vostès, Esquerra, PSC i els comuns, que aleshores es deien Iniciativa per Catalunya, van anunciar, se'n recordaran, que era un acord de finançament singular i bilateral. La mateixa cantarella d'ara. Era tot mentida, com ara, perquè menteixen. Sempre menteixen. I com que la veritat existeix, al final els agafarà. I nosaltres assumim, en definitiva, més compromisos per Catalunya. Ens comprometem en aquesta legislatura a liderar l'oposició per oferir una alternativa als catalans de la feina ben feta. Impostos moderats, suport a emprenedors, autònoms, activitat econòmica en general, educació de qualitat i en llibertat, tolerància zero davant de la delinqüència, suport als grans projectes a Catalunya davant de la cultura del no a tot imparant i per damunt de tot, importantíssim, ens comprometem a defensar i protegir l'Espanya constitucional com a garantia dels drets i llibertats de tots els catalans, pensin com pensin. Aquest és l'esperit amb el qual iniciem aquesta legislatura i ens posem al servei de tota la ciutadania de Catalunya. Visca Catalunya i viva Espanya. Moltes gràcies.